Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Estem llegint el capítol 2, titulat Naixement i joventut. Naix un príncep. El sol s'alçava sobre les palmeres, il·luminant la ciutat de Keturi. Mentre els càlids raigs entraven per la finestra del seu palau, el rei Krishnananda Datta estava assentat en silenci, adorant a la seva deïtat familiar. Recollint un grapat de fulles de tulasi, les va depositar suaument als peus del Senyor, completant així el seu ritual. Mirant fixament a la deïtat, inclinant el cap i ajuntant les mans, va suplicar humilment: El meu bonvolgut Senyor, si tu desitges, per favor, beneix la nostra casa enviant-nos un fill. El rei va oferir les seues reverències i va eixir a la galeria. En contemplar la capital del seu xicotet regne, el seu cor es va omplir d'orgull veient les cases del llogaret ben cuidades i envoltades de jardins desbordats de fruites, verdures i cereals. Quin paradís, va pensar. La terra de Keturi és tan fèrtil que ací creix pràcticament de tot. La mirada de Krishnananda va agranar l'horitzó. Fins on aconseguia la vista, la planícia estava repleta de plàtans, mangos i cocoters que estenien el seu fullatge verd intens sota un clar cel blau. Inhalant profundament, va assaborir les exquisides fragàncies de les moltes varietats de flors que la brisa matutina transportava. És una verdadera benedicció regnar sobre tanta opulència, va reflexionar. Tinc tot el que un home pot desitjar: terra, riquesa i una esposa devota. El Senyor Suprem ha sigut certament bondadós amb mi. No obstant això, i el rei va arrufar lleugerament les celles, totes aquestes benediccions no poden omplir el buit del meu cor. Sense un fill, la meva llar sembla buida i sense vida. Aquí cediré les meves responsabilitats reals quan siga vell. I com puc apaivagar a la meva bona esposa Narayani, que patix sense un fill al qual criar? Krishnananda va bellugar tristament el cap. Sé que m'estic fent massa vell per albergar tals pensaments, però no puc renunciar al meu desig de tindre un fill. Després, sospirant, es va apartar de la finestra. Bé, no he de perdre el dia somiant. El Senyor Suprem sap que la meva esposa i jo desitgem tindre un fill, però hem d'esperar a veure què desitja ell. Krishnananda estava assegut tot sol a la seva habitació, reflexionant sobre els assumptes del llogaret. Els seus pensaments van ser interromputs per una forta veu que va ressonar a l'habitació. Pronte seràs pare d'un fill anomenat Narottam. Aquest xiquet impregnarà la terra amb l'amor de Déu. Atònit, Krishnananda va mirar al seu voltant per a veure qui havia parlat, però no va veure ningú. Atònit, va esperar expectant al fet que la veu continuara, però no va dir res més. Què? Estic conscient? Va murmurar per a si, dubtant de la realitat del que havia sentit. Potser vaig sentir de veritat aquella veu? O estava somiant? Soc víctima d'un engany imaginant bones notícies? Krishnananda es va estremir. No, es va assegurar en rotunditat. Definitivament he sentit una veu. No era un somni. Tinc els ulls oberts i estic plenament conscient. El que he sentit no pot ser una altra cosa que una profecia divina. El seu cor va fer un salt en pensar que el seu desig de tindre un fill podria complir-se.
Immediatament es va afanyar a compartir la bona notícia amb la seva esposa. Uns dies després, a la sortida del sol, Narayani va entrar corrent a l'habitació del seu marit amb el rostre enrogit per l'emoció. «Prabhu, anit vaig somiar que una persona extraordinària eixia del teu cos i entrava en el meu. Ha de ser un altre presagi de que tindrem un fill». Krishnananda semblava insegur. «El teu somni confirma l'oracle que vaig sentir l'altre dia. Però no eleves massa les teues expectatives. Siga el que ordena el Senyor Suprem, hem d'acceptar-ho». «Sí, Prabhu», va dir ella, i va eixir en silenci de l'habitació. Amb tot i els consells del seu marit, l'esperança va florir en el seu cor. Cap dels dos va tornar a esmentar els presagis, però no hi podien evitar que les seues ments es recrearen en la perspectiva de tindre un fill. Poc després d'aquest incident, Krishnananda estava descansant a la seva habitació quan un astròleg li va fer una visita inesperada. Sempre amable anfitrió, Krishnananda li va donar la benvinguda. «Entra, amic, posa't còmode. Faré que el criat et porti una beguda fresca. Després, per favor, permet que la meva esposa i jo escoltem alguna cosa sobre el nostre futur». L'erudit bràhmana va acceptar l'amable hospitalitat, xuclant la seva beguda mentre s'acomodava amb les cames plegades sobre un coixí. Va estendre davant si unes fulles i, en silenci, va fer diversos càlculs complicats. El rei i la reina esperaven ansiosos. De sobte, l'astròleg va soltar un crit ofegat i va somriure. «Oh, això és meravellós!», va exclamar. «Certament tindreu un fill que serà un notable devot del Senyor Suprem. Tindrà el poder de destruir les misèries del món i portarà gran felicitat i fortuna a la teua família». Encantat per les seues paraules, Krishnananda va satisfer a l'astròleg amb regals i es va despedir d'ell. Ara, ell i la seva esposa estaven segurs que el seu somni es faria realitat. Narayani no va tardar a quedar-se embarassada. L'eufòrica parella va esperar impacient el fet que passaren els mesos sense poder pensar en una altra cosa que no fora el seu fill nonat. Finalment, a les 6 del matí del dia de lluna plena de Magha, en gener i febrer, Narayani va donar a llum a un fill sa. Quan va aparèixer el xiquet, es va produir una resplendor celestial que va il·luminar la sala de parts i una profunda felicitat va inundar els cors de tots els presents. Narayani contemplava amb amor l'encantador rostre del seu fill. «Mireu que bell és!», va expressar a les comares. «El seu semblant és exquisidament fi i els seus ulls són com a pètals de lotus». Va abraçar el seu fill amb força i va plorar d'alegria. Una de les comares va eixir corrent de l'habitació i va anunciar la bona notícia. Krishnananda va somriure d'alegria i es va afanyar a veure el seu fill. Els músics que esperaven al pati del palau l'anunci del naixement van tocar música de celebració i els bràhmanes del poble van entonar en veu alta himnes vèdics propicis. La notícia del naixement es va difondre ràpidament. Els habitants de Keturi, que sentien un gran afecte pel rei i la reina, corregueren al palau amb regals per al nounat. Tots volien veure el xicotet príncep. Encara que l'orgullós pare apenes podia apartar els ulls de la cara del seu fill, Krishnananda se les arreglava per a donar una calorosa benvinguda a tots els visitants. Enmig d'aquesta excitació, Narayani va veure de sobte entrar a la seva habitació a unes figures bellíssimes i resplendents. Una d'elles resplendia com a or fos i una altra tenia un rostre blanc i vestia brillantes vestidures blaves. Sorpresa,
Narayani es va asseure, alçada, mirant amb els ulls molt oberts com les extraordinàries personalitats ballaven extasiades a la seva casa. Desconcertada, va mirar al seu voltant, però ningú més a l'habitació semblava adonar-se de l'extraordinària escena. Quan va tornar a mirar els ballarins, havien desaparegut. Narayani es va afonar de nou en el seu coixí. Aclaparada per la confusió i la fatiga, va pensar: he d'estar imaginant coses. Incapaç de comprendre que el Senyor Suprem en persona, Sri Chaitanya Mahaprabhu, i els seus acompanyants havien beneït la seva llar amb la seva presència, ella simplement es va tornar per a mirar el rostre del seu fill. En uns instants havia oblidat tota la resta. Sentint-se la dona més afortunada de l'univers, el seu cor desbordava de felicitat i satisfacció. Quan tots els visitants van marxar, Krishnananda va organitzar una festa de 8 dies. Va convocar els seus servents i els va dir: vull grans quantitats de roba, mantes, utensilis i prasada per a tota la gent de Keturi, especialment per als sadhus i els bràhmanes. No repareu en les despeses. Tots han de sentir-se satisfets i feliços. El xiquet rebrà així les bendicions de tots. Poc després, Krishnananda va reunir a alguns estudiosos locals perquè calcularen la carta astral del xiquet i li recomanaren un nom adequat. Després d'estudiar detingudament la carta, els astròlegs van coincidir que era extraordinàriament favorable. Definitivament no és la carta astral d'una persona corrent, va anunciar un d'ells. Podem entendre-ho simplement observant els signes propicis en el cos del xiquet. Sí, va confirmar un altre astròleg. Aquest xiquet tindrà totes les bones qualitats i serà extremadament religiós. Portarà una gran fortuna a tots els habitants d'aquesta regió. Radiant d'orgull i felicitat, Krishnananda va preguntar: quin nom li posarem? Els pànditas van discutir extensament i finalment van concloure: tots estem d'acord que el nom del xiquet ha de contindre una o més de les síl·labes na, ra i ta. Creiem que Narottam seria el nom més adequat perquè Nara significa home i Uttama significa superior. Sí, de la carta d'aquest xiquet es desprèn clarament que serà el més gran dels homes. Esplèndid, va exclamar Krishnadas. Que sorprenent és, va dir en veu baixa a la seva esposa, que aquests astròlegs hagin triat el mateix nom que l'oracle va predir abans de la concepció del xiquet. Tornant-se cap als astròlegs, el rei va preguntar: ara, digueu-me quin mes veieu en la seva carta. Cada astròleg va fer una interpretació entusiasta de la carta, descrivint detalladament diversos aspectes del caràcter i el destí del xiquet. No obstant això, un dels pànditas va advertir: Majumadar, he d'advertir-li que hi ha alguna cosa que ha d'estar alerta. Vaja en compte al portar el seu fill al riu. Podria ser perillós per a ell. El rei Krishnananda es va estremir en pensar en qualsevol possible perill per al seu fill i va resoldre fermament que encara que vivien a curta distància del riu Padmavati, mantindria a Narottam allunyat de l'aigua. 6 mesos van passar ràpidament mentre Krishnananda i Narayani cuidaven del seu fill, que era l'alegria de les seues vides. Krishnananda va enviar a tots els seus amics i parents invitacions inscrites en plats daurats perquè assistiren a la cerimònia Anna Prasanna, en la qual s'oferiria a Narottam els seus primers cereals. En la cerimònia, convidats i familiars es van reunir entorn al xiquet, ansiosos per veure-li provar el seu primer arròs. Però, per a consternació de tots, el xiquet es va negar a obrir la boca. Li van insistir una vegada i una altra,
Però Narottam va apartar el cap en disgust. Els convidats es miraven nerviosos i l'ambient festiu va ser substituït per la confusió. Ningú sabia què fer. Llavors, un bràhmana reconcentrat es va avançar i va tranquil·litzar a tots. No us preocupeu, aquest bebè no menjarà l'arròs dolç perquè no ha sigut oferit primer al Senyor Krishna. En adonar-se que, d'alguna manera, havien oblidat oferir el menjar, Krishnananda va portar ràpidament a l'altar. Al cap d'una mica, una vegada més, la seva mare va oferir a Narottam una cullerada. Per a l'alleujament de tots, el xiquet va devorar feliçment l'arròs. Krishnananda va meditar. Durant generacions, l'adoració al Senyor Suprem ha sigut costum en la nostra família. Aquest xiquet, si bé encara tan xicotet, ja ens està ensenyant a ser més conscients dels nostres deures religiosos. Llavors, Krishnananda va anunciar: a partir d'ara, el meu fill només se li ha de donar el Mahaprasada del Senyor. Infància. El rei Krishnananda estava assegut al costat del seu germà Purushottam Datta a la sala principal del palau, envoltat de molts servents. Queden més de 2 mesos per al Ratayatra de Jagannath Puri, va anunciar. Prompte, centenars de pelegrins passaran per Keturi camí del festival. És el nostre deure rebre'ls adequadament i fer que la seva estada en Keturi siga el més còmoda possible. Hem de començar a preparar els allotjaments i organitzar una cuina per a donar-los menjar. Tot ha d'estar perfectament ordenat. Ningú ha de sentir cap inconvenient mentre siga ací, en Keturi. Després d'assignar diferents responsabilitats als súbdits, Krishnananda va dir: no hi ha temps que perdre, el treball ha de començar immediatament. Alguns vaixnaves han arribat. Aquesta nit, un d'ells donarà un discurs al pati del temple del palau. Després de dir això, el rei es va acomiadar de tots i va entrar a les seues estances privades. Mirant per la finestra, Krishnananda va veure el xicotet Narottam jugant enfront del palau amb uns xiquets del llogaret. «Naru! Naru!», va cridar afectuosament. «On vas?». Narottam va respondre content. «Em vaig, Pita. Miraré el gran riu amb els meus amics». «Què?». «Torna al palau ara mateix», va ordenar Krishnananda. Va eixir corrent, va agafar a Narottam en braços i el va abraçar contra el seu pit. «Naru, saps que no has d'eixir del palau per a res. El que vulguis t'ho portarem ací». «Però, Pita, jo vull anar al riu». «No, t'he dit moltes vegades que els rius són un perill per a tu». Veient la desil·lusió en els ulls del seu fill, Krishnananda va suavitzar el seu to. «No et preocupes, Naru. Faré cavar una llacuna al costat del palau i l'ompliré amb aigua del Padma. Així podràs aprendre a nedar sense que et vigilen els guàrdies. Ara entra i banya't. Aquesta nit sentirem parlar als sadhus». Narottam va córrer obedientment a l'interior de la casa i Krishnananda es va tornar cap als xiquets del llogaret. «No torneu a esmentar-li el riu a Narottam», els va informar. Els xiquets van fugir i Krishnananda es va tornar cap als guàrdies que estaven al costat de la porta del palau. «Què és aquesta ximpleria? Per què no vau impedir l'eixida del meu fill? Sabeu que té absolutament prohibit anar al riu. Que això no torni a ocórrer mai». Aquella vesprada, molts dels habitants de Keturi es van reunir al pati del palau i van esperar que començara la conferència. Quan Krishnananda i Narayani van eixir amb Narottam al seu costat, els vilatans van saludar respectuosament els seus reis. Respectuosament. I després van dirigir la seva atenció al fill predilecte del poble. Algú va cridar afectuosament: «Oh, ací està el nostre príncep, Kumar Narottam. Vine ací i parla amb el teu oncle». Moltes de les dames van envoltar Narottam per a jugar amb ell i pessigar-li les galtes.
Totes estaven captivades pel rostre brillant i agraciat de Narottam. Acostumat a aquelles carícies, Narottam es va limitar a somriure de bon humor. Quan la conferència estava a punt de començar, Krishnananda va agafar a Narottam de la mà, es va dirigir a la part davantera del pati i es va seure just enfront de l'orador. Narottam es va seure al seu costat. Seu-te en silenci, Narottam, i escolta respectuosament les instruccions dels sadhus, va murmurar. Encara que no entenguem molt del que diuen, hem d'escoltar-los respectuosament, tractant de rebre la seva misericòrdia. L'orador va pronunciar oracions propícies d'invocació i va començar la seva conferència, explicant la importància del despreniment dels plaers materials. De xiquet, el seguidor de Sri Chaitanya Mahaprabhu, Sri Raghunath Das, vivia com un príncep. El seu pare era un gran terratinent i guanyava més de 200.000 monedes d'or al mes. Però Raghunath Das sentia tal atracció pels peus de lotus de Sri Chaitanya Mahaprabhu que no tenia gens d'interès en la riquesa del seu pare. Finalment va aconseguir fugir de casa i es va anar a Puri. Allí es va postrar als peus de Sri Chaitanya Mahaprabhu i li va rendir la seva vida. A partir d'aquell dia, Raghunath Das va estar totalment absort en el servei amorós a Mahaprabhu i mai es va preocupar per com es mantindria a si mateix. Només menjava els escassos trossos que aconseguia demanar als peregrins que passaven per la porta de Singhadwar. Al cap d'un temps va deixar de demanar i es va acostar a l'escombraire on els llançaven els desaprofitaments de la cuina. Va agafar un grapat d'arròs podrit, el va llevar i va fer d'ell el seu menjar. Narottam escoltava, embadalit, amb els ulls oberts de par en par. Li encantava sentir parlar d'aquestos meravellosos devots que descrivien els sadhus. El seu cor es va omplir d'admiració i respecte. M'agradaria ser un gran devot com Raghunath Das, pensava. Després de la conferència, Krishnananda i la seva família van ser a les seues habitacions privades. Narottam, vine al meu costat i menja una mica d'arròs dolç, va dir Krishnananda. Però, Pita, recorda el que menjava Raghunath Das? Creus que hem de menjar una cosa tan opulenta? Raghunath simplement mendicava el seu menjar a la porta Singhadwar. Narayani es va tirar a riure. Naru, creus que t'has convertit en un sadhu com Raghunath Das? Que llest, va riure Krishnananda. Està molt atent quan escolta. Acariciant a Narottam al cap, li va dir. Eres molt bon xic, Narottam. Si aprens a seguir la guia dels sadhus i a servir bé als Vaishnaves, seràs un rei extraordinari quan creixes. Narayani va omplir bols de plata amb arròs dolç i Narottam i Krishnananda van començar a menjar. Al cap d'uns minuts, Narottam va dir: Pita, per què no ens anem de casa? Vinga, anar-nos de casa. Per què hauríem d'anar-nos de casa? Així tot és molt agradable. No, Pita, va dir Narottam seriosament. Hauríem d'escapar, com va fer Raghunath Das. Podem quedar-nos en un hostal de peregrins, però assegura't que el teu servent no porta monedes d'or amb ell. Recordes la història que sentim sobre Sanatan Goswami? El seu servent quasi fa que el maten perquè portava en secret monedes d'or. Divertit per les xerrades infantils de Narottam, Krishnananda va tornar a riure. Naru, deixa de fantasiar. No podem imitar a devots com Raghunath Das. Són grans ànimes. Són persones adorables. Podem adorar-los, però mai podem arribar a ser com ells. Hem de fer les nostres pròpies tasques per a cuidar dels nostres ciutadans. Sí, Pita, va dir Narottam submisament. Però pensava, sí, tu no pots arribar a ser com ells, però jo sí que puc i ho faré. Afanya't, Naru, va cridar Narayani. Tots t'esperen.
No has d'arribar tard al teu primer dia d'escola. Agarrant la mà del seu fill, Narayani es va afanyar amb Narottam a baixar els escalons i entrar a l'habitació de palau que havia sigut habilitada com a aula. Krishnananda i molts pandites i amics esperaven allí i van saludar a Narottam alegrement quan va arribar. «Vine ací, Narottam», li va dir Krishnananda. Agenollat, va envoltar la cintura del seu fill amb el braç. «Mira quins arranjaments tan elaborats he fet per a tu, Naru», va dir amb orgull. «He portat els millors professors de tot arreu per assegurar-me que rebes la millor educació possible. Ara, asseu-te ací i un dels teus mestres t'ensenyarà a escriure les lletres de l'alfabet sànscrit». A continuació, els panditas oferiran algunes oracions i realitzaran un yagya per a que la teua educació tinga un inici favorable. D'ulls brillants i innocents, Narottam es va asseure obedientment per a començar la seva educació. Dirigint-se als panditas, Krishnananda els va dir: «No vull que el meu fill senta ansietat ni misèria. Simplement ha d'estudiar i rebre una bona formació. Així estarà plenament capacitat per a cuidar de totes les propietats i per a servir al poble de Keturi quan jo ja no puga». Durant els anys següents, Narottam va escoltar obedientment els ensenyaments dels seus mestres. Ràpidament va dominar el sànscrit, la lògica, la retòrica. Es meravellaven de la seva brillantor, especialment de la seva aguda memòria i de la seva actitud pacífica i submisa cap als seus mestres. No obstant això, el cor de Narottam no estava en els seus estudis. Volia aprendre més sobre temes espirituals. Un dia va tancar el seu llibre de gramàtica, va oferir reverències al seu professor i va pujar precipitadament les escales fins a la seva habitació. Va treure el cap a una finestra oberta i va mirar cap al poble. Els seus ulls es van posar en un grup de pelegrins que caminaven cap al gran pavelló que el seu pare havia erigit per allotjar els sadhus que passaven per Keturi. «Aquests vaisnaves han de tornar de Jagannath Puri», va pensar. Intrigat, els va observar atentament. Centenars de pelegrins s'amuntegaven en el pavelló, cadascun buscant un lloc on depositar les seues pertinences i l'estora d'herba sagrada amb la qual cada pelegrí viatjava. El lloc bullia d'activitat i els pelegrins parlaven animadament entre ells mentre desenes de servents corrien d'un costat a un altre atenent les seues necessitats. En la zona de la cuina, Narottam va veure focs encesos i dotzenes de cuiners removent els continguts d'olles gegantesques. Girant la seva mirada als peregrins, Narottam va començar a estudiar els seus rostres. Estaven radiants de felicitat. «Vull comprendre la seva alegria», va pensar Narottam. Què van veure a Jagannath Puri que els va fer tan meravellosament efusius? Apartant-se de la finestra, Narottam va córrer cap a un dels servents de la porta del palau i li va tirar de la mànega. «Per favor, porta'm fora. Vull veure de prop els pelegrins». «No estic segur de que el teu pare ho aprove». «Per favor», va suplicar Narottam amb dolçor. «Bé, suposa que no pot fer-te cap mal», va dir el servent. Prenent a Narottam de la mà, els dos van deambular pel poble observant els pelegrins. A partir d'aquell dia, cada vegada que Narottam tenia temps lliure, demanava a un criat que li acompanyara per a poder eixir i mesclar-se amb els pelegrins i escoltar les seues converses. Un dia es va fixar en un ancià que es dirigia a la multitud. Els ulls de l'home eren brillants i clars i el seu discurs tan dolç que Narottam es va sentir immediatament atret. Narottam recordava haver vist el mateix sadhu parlant amb el seu pare a palau. Narottam va murmurar al seu criat escorta: «Qui és aquell home?» «Oh», va dir, sorprès, el criat. «No ho saps? És Krishnadas Babaji. Era un dels companys personals de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ara viu en Keturi».
Narottam es va acostar a la multitud i es va asseure a escoltar. Quan Krishnadas va acabar, Narottam es va dirigir a ell i li va preguntar tímidament: «Parlem, per favor, de Sri Chaitanya Mahaprabhu». Un ampli somriure es va dibuixar en el rostre del vell bràhmana. «Oh, rei Kumar Narottam, has fet una pregunta molt cordial, però, benvolgut xic, encara que parlar durant 1000 anys, amb 1000 llengües, mai podria descriure correctament les glòries de Mahaprabhu. Així tot, et contaré amb gust el que sé d'ell». Krishnadas va agarrar la mà de Narottam i el va atreure cap a si. Els seus ulls van brillar quan va començar a parlar. Sri Chaitanya Mahaprabhu va néixer a Nadia. Era fill de Sachi Mata i Jagannath Mishra. Encara que per les seues obres era com un xiquet ordinari, ell és en realitat la suprema personalitat de Déu que va vindre a la Terra per ensenyar-nos a adquirir l'amor per Déu. Els ulls de Narottam es van obrir de bat a bat. «El Senyor Suprem?» va interrompre emocionat. «És ací en aquest món? Està en Nadia o en Jagannath Puri?» Krishnadas va llançar un profund sospir. «No, fill meu, sent dir-te que no està en Nadia ni en Puri». «Bé, on està llavors? Puc veure'l?» Krishnadas es va quedar en silenci i els seus ulls es van omplir de llàgrimes. «Fill», va dir greument, «ara només pots veure el senyor Chaitanya Mahaprabhu amb els ulls de la devoció, perquè desgraciadament ja no camina entre nosaltres en aquest món mortal». Narottam apenas podia creure el que sentia. «Què? S'han anat? Però he sentit peregrins que passen per Keturi parlar d'un avatar daurat anomenat Sri Chaitanya Mahaprabhu». Krishnadas va afirmar amb tristesa: «Durant anys, els devots de Mahaprabhu van visitar en Puri durant el festival Ratha Yatra, però aquells dies de dansa extàtica amb el Senyor s'han acabat. Sri Chaitanya ja no és allí, ha tornat al seu estatge suprem». El rostre de Narottam va empal·lidir mentre tractava d'assimilar aquella tràgica notícia. «Vols dir que el Senyor era ací fa un temps i ara mai podré veure-li?» El jove Narottam estava desolat. «Oh, i per què no vaig néixer uns anys abans?», va cridar. «Com puc ser tan desafortunat?» Posant una mà en el muscle de Narottam, Krishnadas va dir suaument: «No et preocupes, Narottam. Sri Chaitanya Mahaprabhu viu en els cors dels seus devots. Pot aparèixer-se'ls com desitja, i simplement sentint parlar dels seus passatemps i acompanyants és possible percebre la seva presència». A Narottam se li van omplir els ulls de llàgrimes mentre se sumia en els seus pensaments. Estava profundament decebut, però les tranquil·litzadores paraules de Krishnadas van calmar el seu ardent cor. Després d'algun temps, va decidir desfer-se del seu abatiment. Eixugant-se els ulls, va mirar esperançat a Krishnadas i, amb veu tremolosa, li va preguntar: «Si és així, podries dir-me més? Vull saber tot el que calga saber sobre Sri Chaitanya Mahaprabhu i els seus devots». Les ansioses preguntes de Narottam es van succeir l'una després de l'altra. On vivia? Quin aspecte tenia? Què ensenyava als seus devots? Un somriure va il·luminar el rostre de Krishnadas i va començar a respondre a les preguntes de Narottam. Va parlar llargament dels passatemps de Mahaprabhu, però la set del xic semblava insaciable. Finalment, ja entrada la vesprada, Krishnadas va dir: «Espera, fill meu, les glòries de Sri Chaitanya Mahaprabhu són insondables i il·limitades. No pots aprendre-ho tot en un dia. No et preocupes, jo aniré a veure't al palau demà i podrem continuar la nostra dissertació. Tinc molt més a explicar-te». Krishnadas estava intrigat i encantat pel sincer desig de Narottam de sentir parlar de Chaitanya Mahaprabhu i els seus companys.
Així doncs, va començar a visitar el palau totes les vesprades per a compartir la seva saviesa espiritual amb Narottam i amb qualsevol que estiguera interessat a escoltar. Tots els dies, després d'acabar els seus estudis, Narottam esperava impacient l'arribada de Krishnadas. Quan per fi arribava, Narottam s'afanyava a asseure's als seus peus, disposat a escoltar les apassionants narracions sobre els grans sants. A vegades, els parents o el personal de palau s'asseien a escoltar durant una estona, però Narottam sempre estava absort i no es movia. Per molt que Krishnadas parlara, Narottam podia escoltar sense cansar-se ni distreure's. Entusiasmat per la impaciència del xic, Krishnadas va parlar profusament descrivint no sols la vida de Sri Chaitanya, sinó també la dels seus majors devots, Nityananda Prabhu, Sri Gadadhar, Srivas Pandit, Swarup Damodar, Rupa Goswami, Sanatan Goswami, Haridas Thakur. Avui, va dir Krishnadas, els parlaré d'un devot molt especial que és l'encarnació de la humilitat i la renúncia. El seu nom és Lokanath Goswami. L'atenció de Narottam estava absorta en el nèctar que fluïa de la boca de Krishnadas. Quan era jove, va començar Krishnadas, Lokanath va decidir renunciar a la vida mundana, així que va partir cap a Navadvip amb l'esperança de viure en la dolça companyia de Sri Chaitanya Mahaprabhu. En arribar a la casa de Mahaprabhu, va veure el senyor assegut fora envoltat de Murari, Gadadhar, Srivas i altres devots. Ple d'amor, Lokanath es va postrar als peus del senyor. El senyor també es va omplir de goig en veure Lokanath. Lokanath, has vingut, va dir amb la veu entretallada per l'emoció. Mahaprabhu va alçar llavors a Lokanath del sol i el va abraçar fortament contra el seu pit. Després de passar la vesprada junts, Mahaprabhu li va dir a Lokanath: has d'estar cansat després de la teva llarga caminada fins ací. Ves i descansa. Torna demà al matí i t'obriré el meu cor. Krishna t'ha enviat bondadosament a mi perquè complisques una gran tasca. Lokanath estava cansat, però aquella nit no va poder dormir. Les paraules del Senyor continuaven ressonant en les seues oïdes. Krishna t'ha enviat bondadosament a mi per a complir una gran tasca. Apenas podia suportar el suspens. Quina podria ser aquella tasca? Al matí següent va anar a veure Sri Chaitanya Mahaprabhu. El Senyor el va abraçar amorosament i li va dir: Lokanath, eres molt afortunat. Krishna t'ha triat per a una tasca que és molt volguda per a ell. La terra sagrada dels passatemps amorosos del Senyor Krishna, Sri Vrindavan, és ara un bosc desert. Vull que vagis a aquell sant dham i recuperes els llocs sagrats associats amb els passatemps de Krishna. Has de dedicar-te a aquest gran servei. No és necessari que et quedes ací, en Navadvip. Lokanath es va quedar atònit. Llàgrimes ardents van brollar dels seus ulls i es va sentir desfallir. Prabhu, he renunciat al món i he vingut ací per a beure el nèctar de la teua companyia. Pensava passar la resta de la meva vida amb tu. Ara m'estàs tirant. Per què eres tan cruel amb mi? Quina ofensa he comès per a rebre tal càstig? Com puc viure sense tu? Tu eres la vida de la meva vida. No, Lokanath, això no és un càstig, va dir el Senyor. T'estic oferint l'extraordinari privilegi de servir a la transcendental terra de Vrindavan. Potser no saps el volguda que és Vrindavan per a Krishna. Ell no es complau tant pel seu propi servei com pel servei al seu dham. Vrindavan és el meu cor i la meva ànima. En enviar-te allí et mantinc prop del meu cor. La veu de Lokanath va tremolar. Per favor, Prabhu, no m'enganyes així. Si és així, per què m'allunyes tan ràpidament quan acaba d'arribar? Lokanath, va dir el Senyor suaument, no et rebutge enviant-te tan lluny. T'estic enviant a Vrindavan, on romandre encara que siga un dia, permet a una persona aconseguir la meta més elevada de la vida, el Krishna Prema, l'amor de Déu.
Prostrant-se als peus de Mahaprabhu, Lokanath va cridar: Prabhu, no desitja aconseguir res excepte els teus peus de lotus. Col·locant la seva mà suaument sobre el cap de Lokanath, Sri Chaitanya Mahaprabhu va respondre amorosament: només tracta de comprendre la importància del treball que vull que facis. Krishna va manifestar Sri Vrindavan, el seu estatge espiritual en la terra, per a benefici de totes les ànimes, però la bellesa i la grandesa de Vrindavan han desaparegut. Vull que redescobrisques i revisques Vrindavan perquè siga accessible a tots. Si vols fer-me feliç, comença aquest treball immediatament. Recorda que el Senyor Krishna va dir que tots els devots li són volguts, però els que tracten d'ajudar a uns altres a aconseguir-li són els més volguts. Lokanath va reflexionar en les paraules del Senyor. Res del que Mahaprabhu havia dit sobre Vrindavan i la seva importància li havia persuadit d'abandonar la companyia del Senyor, però el seu últim argument havia tocat una fibra sensible. Només hi havia una cosa que podia animar a Lokanath a abandonar a Sri Chaitanya Mahaprabhu, i això era la felicitat del propi Mahaprabhu. En adonar-se que les seues accions podien fer feliç al Senyor, Lokanath es va rendir als desitjos del Senyor. Va comprendre que complaure a Sri Chaitanya servint a la seva missió de prèdica era més important que tindre el beneplàcit del Senyor. Narottam va esbufegar i va interrompre a Krishnadas. Però, com va poder deixar la relació personal amb Chaitanya Mahaprabhu? Degué ser molt difícil. Va tornar a veure el Senyor? Bo, va dir Krishnadas. Sí i no. Quan Lokanath va abandonar Nadia, Chaitanya Mahaprabhu li va prometre que es reuniria amb ell en Vrindavan. Però després que Lokanath i Bhugarba, el rei Krishnananda, estava en silenci en un racó, observant a l'ancià Sadhu i el seu estimat fill, sumits en una profunda conversa. El rei va arrufar les celles amb preocupació. Narottam passa massa temps escoltant aquestes històries, va pensar. He de posar-li fi, però no vull ofendre a la gran ànima Sri Krishnadas. Krishnananda va dir suaument: molt bé, Narottam, s'està fent tard. La teua mare té prasada preparat per a tu. Narottam va alçar la vista i va trencar el seu somni. Oh, Pita, ja és tard? Però Babaji Maharaj m'estava contant la història més meravellosa. Això està bé, Naru, però ja és tard. Ves a buscar a la teua mare. Krishnadas va riure. Ves-te, Narottam, demà et contaré més històries. Amb pesar, Narottam va oferir les seues humils reverències a Krishnadas i va eixir corrent de l'habitació amb la ment accelerada en recordar tot el que acabava de sentir.